Hisenda, derogació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per l'utilització privativa o l'aprofitament especial del domini públic local a favor d'empreses explotadores o prestadores del servei de telefonia mòbil. Bé, de nou, si el regidor d'Hisenda es fa un resum. Sí, bé, en l'any 2009, des de Suma, se'ls va presentar a tots els ajuntaments de la província una ordenança defensada pels seus serveis jurídics que permetia el cobrament de l'utilització privativa de l'espai radioelèctric a totes les companyies de telefonia mòbil que operaven en l'ajuntament, en el municipi. Tingueren antenes o no tingueren antenes. Això no va acceptar molt bé les grans empreses de telefonia i en octubre de l'any passat vaixin una sentència ja del Tribunal... No, perdó, en juliol de l'any passat vaixin una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea declarant que aquest cobrament no es podia fer, i des d'entonces fins ara, pues, tots els ajuntaments que en el seu dia vam aprovar el que estem fent és derogar aquesta ordenança. Sí que és cert que això es va aprovar el 2009, en el 2010 es va posar en els pressupostos com a ingressos i com ja el tema no pintava bé, ni en el 2011, ni en el 12, ni en el 13 s'han estimat ingressos en aquest ajuntament. No l'havien derogat perquè encara no era firme, però ja tot feia presagiar que aniria per això. Bon, segon grup, vol fer alguna intervenció? Es pot cobrar per part d'aquestes empreses en efectes retroactius? No, perquè no han cobrat un retorn, ells no les han liquidat. No. Entonces, no liquidar-los, no, crec que es va liquidar el primer any. Però mos poden obligar a pagar. No van arribar a pagar. Ah, no van arribar a pagar. No van arribar a pagar. No hi ha que tornar. No hi ha que tornar. Si m'ha ingressat. Una intervenció més? Nosaltres no veiem clar el tema. Encara que... Un tribunal hagi dit això, nosaltres. Pensem totalment al contrari. Anem a estindre'ns. Molt bé. Bueno, pues si no n'hi ha cap intervenció més, ho sometem a votació. Vots a favor de la moció? Abstencions?